Carla Oliveira, tinc 7 anys i soc dels Castellers de Vilafranca. Vaig entrar a la CO dels 3 anys. Vaig començar fent pilars de 4, de 6, i ara aquest any, l'any passat, vaig fer de 9, de 8, de 7 i el pilar de 8. Els castells que m'agraden més fer són els d'agulla perquè són els que duren més. Els castells que m'agradaria fer eren el pilar de 9 i el 3 de 10. M'agrada molt anar de viatge. Vaig amb els castellers, amb els meus amics i amigues. He anat a molts llocs, com per exemple a Salisbury, a Nova York, a l'Índia, a Londres, a Frankfurt, etc. D'aquí dues setmanes anirem a Brussel·les. Faig segon de primària i faig patinatge. Vaig entrar als castells gràcies a mon germana, que té 11 anys i es diu Mariona. Em va costar molt aprendre a fer castells. Al principi tenia molta por a posar que caigués i ara ja no en tinc tanta. El casc. La faixa. I el mocador. I l'escut dels castellers. Faig el pilar de 6, de 7 i de 8 amb mon germana. També faig els d'agulla amb mon germana. I la torre de 8 també. Fa de dosos el pilar. I els d'agulla també fa de dosos. A la torre es fica amb un dosos que va al seu davant i jo faig d'enxaneta amb tots, menys la torre que em fico d'aixecadora. Pilars i amb els d'agulla. D'aquí uns anys hauré de baixar de pis, però de gran voldria ser una iaia castellera.